N'Andrea és treballadora social i artista. Volia fer feina en una galeria d'art on, a més d'exposar i vendre les obres, també s'organitzessin tallers per a persones i nins amb diversitat funcional. La Cambra de Comerç l'ha ajudat amb el pla de viabilitat a aconseguir el crèdit necessari per tirar endavant el seu negoci. Yo fui a la Cámara con un proyecto, con una idea inicial, con diferentes posibilidades de negocio si la idea principal no salía. Conseguimos darle un enfoque y ver qué era lo más viable y sacarlo adelante. El 64% de les dones que treballen ho fan en el sector del comerç i l'hostaleria. L'objectiu de la Cambra és aconseguir que el nombre de directives d'empreses s'equipari al dels homes. Per això els proporcionen l'assessorament necessari per a redactar un bon pla de viabilitat. De fet, el 90% dels plans que es presenten són aprovats i l'entitat bancària els concedeix un crèdit. Que moltes vegades quan un vol muntar un projecte el que falta moltes vegades és finançament, no? Per accedir en els números, per accedir a tenir fons per muntar aquesta empresa. I detectat aquesta necessitat, vàrem acordar ajudar-les a tenir un pla d'habilitat per poder accedir a aquest finançament. Perquè l'entitat financera el que te demana és un pla d'habilitat. Te diu, vale, jo crec que en este projecte, però demostren que això té un futur. Una altra emprenedora és na Bàrbara, que des de fa uns mesos ha posat en marxa el seu taller de joieria artesana. Tota la informació i l'ajuda per començar aquest projecte l'obtingué a la Cambra de Comerç. Estamos registrando la marca, me están apoyando mucho con temas de cualquier curso o conferencia de temas para mujeres, que tienen mucha cosa. Somos menos las mujeres emprendedoras y al final necesitamos un poco más de apoyo porque nos cuesta más lanzarnos al mercado. Un de cada quatre treballadors són autònoms, mentre que entre les dones ho és una de cada 10 treballadores. Volen que aquesta diferència sigui menor i que augmenti el nombre d'emprenedores. A les Balears hi ha 90.000 autònoms, el 35% són dones.